amigos, estamos en una aventura más aquí en Monistrol de Calders. Me conocerán de vídeos como Colgados, Un Race Diferents o Comando. Hoy una aventura más en los alejados y frenéticos y desesperantes parajes de Monistrol de Calders. Bé, el primer que hem fet ha sigut anclar els nens i el Toni està fent una línia de vida per anar fins a baix. Cotxe, no passa res. Que no veus que tapem camí? Per poder accedir fins a la cova que està aquí sota. Serà que els deixis baixar fins aquí de la tira, Sí? fas de la línia de vida. Veus? Vale. ¿Preparado para el descenso? Vinga, va. Pues ponte aquí. Espera, que donem l'ordre. Vale? Toni! El Xavi està listo. Quan vulguis. Pues el Xavi comença a baixar. Espera. Vemos a Miguel empezando el descenso. Bueno, gegardeniu, tindreu que fer tot això per assolir la bauma. Això és una bauma neolítica. És una bauma neolítica. Per fi, després de 40 anys de quan jo venia aquí petit i m'ho mirava, hem aconseguit arribar a lo que és la bauma. Ara estem en un bosc penjat i ens queda un altre repelillo d'uns 35 metres fins a arribar al riu. I després, doncs, amullar-nos i anar amunt. Vale? Ara anem a explorar el tros que ens queda de bauma, que, bueno, és petita, però tiene su qué. Bueno, ens queda el segon tram. Jo vaig desfent, vale? Vale. Vinga. Vaig muntant l'altre. Estem amb els dos expedicionaris que han fet la primera entrada a la bauma des de que el Toni, quan era petit, la mirava en la llunyeria i deia jo haig d'arribar aquí. Jo perquè la imatge no té desperdici. Ahí està. I ara ens queda l'últim tram. Estàs veient com està baixant el...
Vigilen les bardisses, Xavi, sobretot. Bueno, pues controla. Com ho veu? Que són molt fondes. Molt malament. A veure... És baixant. Vale, baixa fins aquí que ja et poso. Ja està, debajo. Tira el cos enrere, Miquel, sense por. El cos enrere, enrere. El cos ha d'anar més enrere que els peus. Sí, tira't enrere. Ara, però ara ves una mica... No? No ha d'anar una mica cap allà o no? Sí. Ara vés a buscar una mica cap allà, cap a l'esquerra. Caminant cap allà, molt bé. Ja està, Només així. Vale, una miqueta, al cap d'una estona una mica més. Per una mica més. Tot on has baixat tu, Xavi. Indica-li, Xavi. Xavi! Recepciona el... Vale, vinga, sí senyor. Vale, Xavi, ajuda'l. Ja estàs. Ajuda'l, treu-li el mosquetó. No, molt bé, està molt bé. No sé ben bé què has fet. T'has frenat aquí i a partir d'aquí has fet un... M'he frenat aquí. I amb l'altre? Vale, estic pillat de la R de dalt. Estic pillat de la R de dalt i estic pillat d'aquesta, I hasta luego, Luca, con una avalancha de tierra, vamos. Avalancha. Tierra, solo tierra, hombre. Encara no hem acabat. Vinga, pilla el que n'és parant el Toni. I bueno, aquí estamos. Ara queda el riu. ¿Te he oído, Conseguido misión imposible. No ho sembla perquè com no tens la perspectiva de... Quan te la mires per aquí ja estàs molt amunt. No, és molt...